L'any 37, a Cadaqués, en un carrer que es diu el carrer de Sant Bot, van passar coses, però no les explicaré ara. La novel·la tracta fonamentalment de 3 moments de la història: l'any 23, Primo de Rivera; l'any 34, Companys; l'any 37, els fets del maig del 37, i de 3 espais, paisatges que per mi són importants. Barcelona, la Barcelona del noucentisme, del modernisme, la Barcelona que bullia, però també la del pistolerisme, la de la violència. L'Havana, aquella ciutat que fluïa i on començaven les idees comunistes, però també bategava una ciutat extraordinària i forta, i el Cadaqués que no és conegut. La novel·la, sens dubte, parteix d'un primer homenatge, que és l'homenatge a la víctima universal. Aquella mena de víctima que pot ser assassinada per qualsevol ideologia, per qualsevol moment de la història, i que sempre serà víctima, és a dir, mai serà culpable de la seva mort. La novel·la, per bé que toca de refiló, no toca el feixisme. El feixisme és el que va vèncer i per mi és el mal pur i no m'interessa, no és contradictori. És negre només, no és blanc i negre. La resta de personatges que estan a la meva novel·la, tots són blanc i negre, tots tenen molts matisos, i al final no n'hi ha ni un que guanyi. Tot aquest món, que era un món de mites i de llegendes, convivia perfectament amb un batec cultural d'una enorme importància, on hi podies trobar la família Pichot, el pare Dalí, el fill Dalí que ja començava a anar, el Maifrén, el Meirran, el Lorca, i aleshores tu imagina't en un espai tan petit com és Cadaqués, allunyat, gairebé una illa, perquè estava fora del món, on la gent agafava vaixells per anar a Cuba però no anava a Figueres, que quedava massa lluny. Aquell món convivia en perfecta harmonia el pensament més avançat, tant des de la perspectiva personal com cultural, amb els mites més ancestrals. Posar-me a escriure literatura fa 30 anys que em dic que no, perquè per mi la literatura em mereix un respecte molt profund. Allò anava naixent, es anava formant, anava existint més enllà de mi mateixa i tenia un sentit. I quan he acabat la novel·la he sabut que no ho puc deixar.